Barcelona. Farem un recorregut per ella a través de les seves estàtues i escultures més característiques, més representatives, més singulars. No hi seran totes, seria interminable, però sí, totes les que hi estaran tindran la seva raó de ser-hi. Com no podia ser d'una altra manera, començaré pel cor, pel lloc central de la capital catalana, la plaça de Catalunya. Comencem amb la deessa, o l'enigma, una escultura de marbre blanc d'en Josep Clarà i Ayats. L'escultura original està a la Casa de la Ciutat i una altra còpia al Museu Nacional d'Art de Catalunya, al MNAC. És una de les obres més conegudes de l'escultor, encarregada per l'Ajuntament de la ciutat per l'Exposició Internacional de l'any 1929. El monument a Francesc Macià, obra d'en Josep Maria Subirachs, està situat a la banda de la plaça Catalunya que dona a les Rambles i fou inaugurat el 25 de desembre de 1991. El 14 d'abril de 1931, en Francesc Macià, conegut popularment com l'Avi, va obtenir la majoria a unes eleccions municipals i va proclamar la República Catalana des del Palau de la Generalitat. Fou president fins a la seva mort l'any 1933 i el succeí en Lluís Companys. A les 4 cantonades de la plaça de Catalunya trobem unes estàtues eqüestres creades per 4 escultors diferents representant cadascuna d'elles a una província catalana. Barcelona, d'en Frederic Marès. Tarragona, d'en Jaume Otero. Lleida, d'en Joan Borrell. I Girona, d'Antonio Parera. Creades entre 1927 i 1929 per l'Exposició Universal de Barcelona, com les que hem vist, i repartides per tota la plaça, trobem diverses escultures més a uns templets individuals cadascuna d'elles, formant un museu a l'aire lliure representant escenes i valors de la vida. Pomona, d'Enric Monjo. L'esperit popular, d'en Jaume Otero. El pastor de l'Àliga, d'en Pablo Gargallo. Dona amb imatge de la Verge, d'Enric Monjo. Dona amb àngel, de Vicenç Navarro. Hèrcules, d'Antoni Parera. Figura femenina, d'en Robert Llimona. Montserrat, d'Eusebi Arnau. Montseny, d'en Jaume Duran. Dona,
d'en Joan Borrell. El pescador, d'en Josep Tenes. Empúrion, d'en Frederic Marès. Envoltant els brolladors trobem 8 escultures fabricades en pedra de Montjuïc. El forjador, d'en Josep Llimona. Dona amb finy i flabiol, d'en Josep Viladomat. Jovenesa, d'en Josep Clarà. Figura femenina, d'Enric Casanovas. La navegació, d'Eusebi Arnau. Pastor amb flabiol, d'en Pablo Gargallo. Dona jove, d'en Josep Dunyac. Maternitat, d'en Vicenç Navarro. Al costat oposat de la plaça hi trobem 2 estàtues eqüestres més. Aquesta estàtua d'en Lluís Oller, anomenada Treball, representa un treballador amb un martell. I aquesta altra, d'en Miquel Usler, anomenada Sabidoria, representa la deessa Minerva. I ja per acabar, veiem la font del Sis Puti d'en Jaume Otero. A la plaça Nova, també dita plaça de la Catedral, al peu de l'antic aqüeducte romà que proveïa d'aigua a Barcino, Barcinonem o Barcinova, i a tocar de la porta d'entrada de la muralla romana que donava accés a l'antiga ciutat, trobem aquest poema visual que en Joan Brossa ha creat amb les lletres que formen la paraula Barcino. A la plaça de Sant Miquel, a tocar de l'Ajuntament, trobem aquesta escultura creada per l'escultor Antoni Tena entre els anys 2010 i 2011, inaugurant-se el 12 de febrer de 2012 amb homenatge als castellers. El mosaic del Pla de l'Os, inaugurat el 30 de desembre de 1976, també conegut com a Paviment Miró, és un mosaic d'en Joan Miró que es troba al Pla de la Boqueria, a les Rambles, inclòs en el Catàleg d'Art Públic de Barcelona. El monument a Colom, situat al Portal de la Pau, a l'acabament de les Rambles a la seva arribada al mar, va ser fet construir per l'alcalde de Barcelona, en Francesc Rius i Taulet, per la urbanització de l'espai resultant alliberat a la ciutat per l'enderrocament de la muralla de mar. Inaugurada el 19 d'octubre de 2003, l'escultura anomenada Les Onades, realitzada per l'escultor valencià Andreu Alfaro i Hernández, fou encarregada pel Port de Barcelona per a la reforma del moll de la fusta. El Mirestels és una escultura de l'any 2005 creada per en Robert Llimós,
que es troba al port de Barcelona, a la zona del Maremàgnum, però no n'és l'única, ja que n'ha fet i repartit diverses arreu de Catalunya. La gamba, o gambrinus, és una escultura d'uns 10 metres de llarg que fou inaugurada l'any 1989. Originàriament es tracta d'un element de reclam encarregat pel restaurant Gambrinus, que finalment tancà l'any 1988 i fou adquirida per l'Ajuntament de Barcelona. Curiosament, es tracta d'una gamba amb potes de llagosta o d'escamarlà. Iniciem aquesta segona part de Barcelona a través de les seves escultures a l'Arc del Triomf. L'Arc del Triomf, situat a la confluència del Passeig de Sant Joan, el Passeig de Lluís Companys i la Ronda de Sant Pere, és una obra de l'arquitecte en Josep Vilaseca i Cànoves, projectada per a servir d'entrada a l'Exposició Universal de 1988 al Parc de la Ciutadella. Al capdamunt del Passeig Lluís Companys trobem aquest monument que representa a Conxita Julià Ferrés, noia que va escriure a Lluís Companys quan era a l'exili amb el mocador que ell li va regalar a la mà, recolzant el seu braç al monòlit amb l'efígie d'en Companys en un medalló. A la Ronda de Sant Pere, cantonada amb el carrer de l'Ivell, trobem el monument a Rafael de Casanova, obra de l'escultor Rosent Novàs l'any 1888, en homenatge al que fou el darrer conseller en cap de Barcelona, mort defensant la ciutat davant les tropes de Felip V, i lloc on se li ret homenatge l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. La Torre Urquinaona. A la plaça d'Urquinaona trobem el Saltador, escultura d'acer creada per en Jordi Díez representant un saltador de trampolí que es submergeix a la ciutat de Barcelona. Així mateix, a la plaça Urquinaona trobem el Noi dels Càntirs, una obra de bronze realitzada per en Josep Campeny l'any 1912. A tocar del Palau de la Música trobem la Carmela, escultura de ferro fos de 4,5 metres d'alçada creada per en Jaume Plensa. Baixant per la via Laietana a mà dreta, amb el fons de les muralles romanes i a recer de les muralles medievals, trobem la plaça de Ramon Berenguer III el Gran, presidida per una estàtua eqüestre en bronze del comte de Barcelona, creada per l'escultor Frederic Marès l'any 1954.
Cal fer esment, però, del desmesurat tamany de la cua del seu cavall. Al passeig de Picasso trobem l'obra que Antoni Tàpies va dedicar al pintor, l'homenatge a Picasso, creada l'any 1983. I tot seguit entrem al Parc de la Ciutadella. I just a la dreta trobem el zoològic. Poc després d'entrar trobem la Dama del Paraigua. Font escultòrica creada l'any 1884 per en Joan Roig i Soler, inscrita com a bé cultural d'interès local. A la zona oposada de l'entrada, a l'extrem nord, a la zona de la granja, trobem el gos famèlic. L'any 1978, la Lliga per a la Protecció d'Animals i Plantes encarregà aquesta estàtua dedicada al gos abandonat. Ja de nou al Parc de la Ciutadella just davant del Parlament trobem Desconsol, escultura realitzada per en Josep Llimona l'any 1903. La primera versió en guix està conservada al Museu Nacional d'Art de Catalunya, al MNAC, donada per en Domènec Sanllehy, alcalde de Barcelona, l'any 1909. A un racó del Parc de la Ciutadella, molt a prop de la cascada, veiem el mamut, inaugurat el 12 de desembre de l'any 1907, segons un projecte d'incloure una dotzena d'animals antidiluvians a escala natural. El mamut fou el primer en fer-se i el darrer, ja que el projecte no va seguir endavant. Construïda entre els anys 1875 i 1888, la cascada del Parc de la Ciutadella, també coneguda com la Gran Cascada o la Cascada Monumental, és un conjunt escultòric composat per diversos brolladors, dissenyada per en Josep Fontserè i Mestre, i en Antoni Gaudí s'encarregà del projecte hidràulic, mentre que un bon feix d'escultors s'encarregaren de fer els diversos elements escultòrics que la composen.
La pèrgola, també anomenada la glorieta de la transsexual Sònia i la glorieta dels músics, es va reanomenar l'any 2013 en memòria de la transsexual Sònia, assassinada per un grup feixista de 6 caps rapats neonazis l'any 1991. Seguim amb la tercera part de Barcelona a través de les seves escultures. Ens trobem a la Gran Via, al començament de la Rambla Catalunya. El Brau pensant, o simplement meditació, és una obra de l'escultor Josep Granyer. Just al lloc oposat, a la part alta de la Rambla Catalunya, trobem aquesta altra escultura, també de Josep Granyer i de l'any 1972, la girafa coqueta. Just al costat, a la Casa Serna, a l'edifici de la Diputació de Barcelona, trobem l'escultura de Sant Jordi, el patró de Catalunya, creada per en Joan Rebull l'any 1977 i encarregada per Joan Antoni Samaranch, el llavors president de la Diputació. A la cruïlla del Passeig de Gràcia amb la Diagonal trobem la plaça Cinc d'Oros, que en realitat no es tracta d'una plaça, sinó de l'intersecció del Passeig de Gràcia amb l'avinguda Diagonal, amb el seu característic obelisc conegut familiarment com el Llapis. Tot just creuada la Diagonal, als Jardinets de Gràcia, trobem l'escultura L'Empordà. De marbre blanc, va ser feta l'any 1961 per Ernest Maragall, fill de l'insigne poeta Joan Maragall. Seguim a la Diagonal i a la cruïlla amb el carrer Girona trobem una reproducció a petita escala de l'Ictíneo, obra d'en Josep Maria Subirachs, que fou encarregada per la Mútua Metal·lúrgica d'Assegurances com a homenatge a Narcís Montoriol. A la cruïlla de la Diagonal amb el Passeig de Sant Joan trobem el monument a mossèn Cinto Verdaguer, composat per una columna de 20 metres d'alçada de pedra de Montjuïc, coronat amb una estàtua de bronze del poeta. És un projecte d'en Josep Maria Periques, essent l'autor de l'estàtua de bronze en Joan Borrell. Fou construït l'any 1914 amb uns frisos a l'entorn de la base que representen els poemes d'en Verdaguer. A la cruïlla de l'avinguda Diagonal, amb l'avinguda de Carles III, trobem les típiques torres negres de la Caixa, amb la característica flama davant seu, obra d'en Joan Gardí com una al·legoria de la terra i el foc, aconseguint un espectacular efecte quan al capvespre el sol n'il·lumina la pintura daurada apuntant al cel.
Passada aquesta llarga pausa, seguim amb la quarta part de Barcelona a través de les seves escultures. En aquesta quarta entrega anirem del mar a la muntanya i començarem al port, al davant de Correus. La cara de Barcelona, creada per l'escultor nord-americà Roy Lichtenstein, juntament amb l'extremeny Diego Delgado Rajado, és una de les obres que es realitzaren de cara als Jocs Olímpics de 1992. Al passeig marítim trobem el peix, icònica imatge de cerf daurat, creada també l'any 1992 per l'escultor Frank Gehry. Al Parc de les Cascades, el desaparegut Somorrostro, reconvertit en la Vila Olímpica per a les Olimpiades de 1992, es troba l'escultura David i Goliat, creada per l'escultor Antoni Llena el 7 de desembre de 1992. A la plaça dels Voluntaris Olímpics, molt a prop del peix, trobem en Marc, curiosa obra en bronze d'en Robert Llimós, creada l'any 1997. I ja, acomiadant-nos del mar, anem cap a la muntanya, a Montjuïc. I comencem per l'avinguda Maria Cristina. Al capdamunt, darrere de la Font Màgica, trobem les 4 columnes d'en Puig i Cadafalch, que reprodueixen les originals de 1919, enderrocades l'any 1928 per la dictadura de Primo de Rivera, que simbolitzen les 4 barres de la senyera catalana, destinades a ésser un dels símbols del catalanisme. Situada al Parc de les Escultures, a tocar de la Fundació Joan Miró, trobem aquesta tapa de claveguera creada per en Jaume Plensa, que amb el nom de l'Arte, inspirada en la Divina Comèdia d'en Dante Alighieri i amb el nom dels pecats escrits en ella, representant la porta cap a l'infern. Creada l'any 1965 per en Josep Canyes, a la carretera de Montjuïc trobem aquest monument a la sardana, la més bella dansa de totes les danses que es fan i es desfan. Els Jardins Costa i Llobera, a Miramar, damunt la ronda litoral, l'escultura en bronze de la Puntaire, feta per en Josep Viladomat, inspirat en un poema d'en mossèn Cinto Verdaguer, essent-hi instal·lada l'any 1972.
Tot seguit arribem als Jardins Joan Brossa, dits així en honor al poeta. A la seva entrada per la plaça Dante ens rep una estàtua d'en Dante Alighieri. I a l'entrada pròpiament dels jardins hi veiem una placa amb el poema d'en Brossa, Música d'arpa. Un cop al seu interior trobem aquesta estàtua que l'any 1972 va fer en Joaquim Ros i Sabater, dedicada al famós pallasso Charlie Rivel. Als mateixos jardins trobem aquesta escultura de Nicolau Ortiz, col·locada l'any 1972, dedicada al gimnasta Joaquim Blume i Carreras. Així mateix, a un altre racó dels jardins, veiem aquesta escultura en bronze dedicada a Carmen Amaya, feta per en Josep Cañas i inaugurada el 19 de març de 1966. Finalment, fent 1000 voltes per aquest laberíntic parc, arribem a l'escultura que la Núria Tortres va realitzar a Charles Chaplin l'any 1972, en Charlotte. Comencem aquesta cinquena part de Barcelona a través de les seves escultures al nord-oest de la ciutat, al districte d'Horta-Guinardó, a la zona de la Vall d'Hebron. Els Mistos, obra d'en Claes Oldenburg, construïda l'any 1987, es troba a la cruïlla de l'avinguda del Cardenal Vidal i Barraquer amb el carrer del Pare Mariana. Així mateix, fou construïda per encàrrec per l'àrea de la Vila Olímpica de la Vall d'Hebron. A la plaça del Nen de la Rutlla, també al districte d'Horta-Guinardó, trobem el monument del Nen de la Rutlla, símbol del Guinardó, creada en bronze per en Joaquim Ros i Bofarull l'any 1961. Al passeig de Sant Joan, entre Còrsega i Rosselló, trobem la font de la Caputxeta Vermella i el Llop. És una escultura creada per en Josep Tenes l'any 1921 i, al contrari que al conte, el llop apareix amb una imatge afable i amic de la Caputxeta. Aquest monument al doctor Robert, metge i polític catalanista i alcalde de Barcelona, fou realitzat pels arquitectes Lluís Domènech i Muntaner i Josep Llimona l'any 1910. Situat originàriament a la plaça Universitat,
fou desmuntat i emmagatzemat a un magatzem, valgui la redundància, durant l'època franquista, fins que finalment, l'any 1977, degut al risc d'esfondrament per l'existència del metro al subsòl de la plaça Universitat, fou col·locat definitivament a la plaça de Tetuan, on es troba actualment. A la plaça Goya trobem una nova obra d'en Francesc Marès. La dedicada l'any 1936 a l'advocat laboralista Francesc Layret. L'escultura Dona i Ocell està situada al Parc de Joan Miró i és la darrera obra pública de l'escultor que dona nom al parc. Construïda entre els anys 1981 i 1982, no fou inaugurada fins l'any següent. A la Rambla del Raval trobem el gat d'en Botero. Escultura en bronze creada per l'escultor Fernando Botero, que va estar itinerant per diversos llocs de la ciutat fins que va trobar la seva definitiva ubicació on el veiem ara. Tot seguit, arribem als jardins de Vila Cecília. On trobem, com surant dins l'aigua d'un petit estany, aquesta obra d'en Francisco López Hernández, anomenada Ofèlia ofegada. Realitzada en bronze a tamany natural, al mig d'un estany d'aigua ara sec, representant l'Ofèlia de Hamlet de Shakespeare. La Font de l'Oca, situada a la placeta que forma la cruïlla del carrer Rogent amb el carrer València i el carrer dels Enamorats, és una obra en bronze creada per en Frederic Marès l'any 1925. I com a cloenda, dues obres mestres del modernisme, l'Hospital de Sant Pau i la Basílica de la Sagrada Família. Amb els seus orígens l'any 1401, resultat de la unió de 6 hospitals de Barcelona, l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, fins al passat segle XX, fou l'hospital més gran d'Europa. Des de la beneficència medieval fins als nostres dies, amb més de 600 anys d'història, l'Hospital de Sant Pau ha sigut objecte de diversos canvis per a la seva progressiva adequació als temps. Gràcies al llegat del banquer Pau Gil, el 15 de gener de 1902 es va col·locar la primera pedra del nou hospital. A l'antic nom de la Santa Creu, d'arrels religioses, s'hi va afegir el de Sant Pau per respectar la voluntat del seu benefactor. D'aquesta manera, el 1930 es va inaugurar l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. L'arquitecte, en Lluís Domènech i Montaner, de 1850 a 1923, va ser l'encarregat d'aquest projecte, que es va convertir en l'edifici civil més rellevant del modernisme català, essent declarat Patrimoni Mundial per la UNESCO l'any 1997, juntament amb el Palau de la Música Catalana.
I ja, per acabar, l'obra pòstuma d'Antoni Gaudí i Cornet, la Sagrada Família, anomenada Basílica Menor pel papa Benet XVI a la seva visita a Barcelona el 7 de novembre de 2010. És un temple expiatori, conegut i admirat arreu del món i sufragat exclusivament per les aportacions populars. Iniciades les obres el 18 de març de 1882, resten encara inacabades, seguint en progressiva construcció gairebé 150 anys després del seu començament.